repartir aquest premi amb tota la penya, amb tots els que han estat tots aquests 50 anys i que han fet cada un amb el seu estil, que avui arribem fins a aquesta fita, i inclús els que no estan i que ens viuen des de dalt. Gràcies a tots. Felicitar-vos per el treball tan ingrat i dins de l'entorn tan hostil que teniu habitualment per poder portar a terme tot el treball i tota la tasca que esteu fent a favor de l'Espanyol. Moltes gràcies. Però sobretot els jugadors dels 12 equips que tenim, són quasi 200, perdoneu, que amb la seva il·lusió i amb la seva passió fan que això tiri endavant. I res, espero poder aconseguir molts més èxits amb aquesta samarreta. Moltes gràcies. Y bueno, esperemos que pronto veamos a muchos más canteranos debutar y competir con el primer equipo. Un abrazo y visca el Español. Gràcies a la grada per aquest reconeixement i bueno, intentarem seguir amb una bona línia per tornar aquí i rebre un altre premi. I moltes gràcies a tothom. I també està molt agraït a tota la gent que m'ha pogut ajudar en aquests 18 anys a millorar, a superar-me amb molta humilitat dins de l'espanyolisme, i també un record per molta gent que també m'ha ajudat i que ara no hi és, que ens ha deixat. Per tant, desitjar el millor a tots els espanyolistes i bona tarda a tothom. Jo només donar les gràcies en nom del Javier i en nom de tota la gent que va fer possible aquell programa, i gràcies també a la grada i gràcies a tots. Doncs el perico de l'any 2014 és Jennifer Pareja. Moltes gràcies a tots els que ho heu fet possible. Tenia una agenda superapretada, no sabia segur, però em feia molta il·lusió compartir aquest dia amb vosaltres, i aleshores es troba sempre espai per l'Espanyol. Felicitar el Sergi i el Gonzalo, crec que s'ho mereixen igual o més que jo, i felicitar el diari La Grada sobretot per la feina i la tasca diària de seguiment del nostre equip. Felicitar-vos també per aquesta gala, que crec que és molt important. I res, dir-vos que per mi és un orgull portar el nom de l'Espanyol per tot arreu, ho seguiré fent sempre, així que moltes gràcies a tots i visca l'Espanyol.